és Sant Joan, una de les nostres festes preferides de l'any, per no dir la preferida, i tornem a ser amb llet nostra per preparar una coca de Sant Joan una mica diferent. Utilitzarem ingredients molt bàsics perquè tingueu la coca el més neutre possible i així vosaltres podeu jugar amb els toppings, amb les salses, amb la fruita que vulgueu posar-li. Llavors utilitzarem farina, oli, sal, llevat de forner, això és important, no és el llevat de pastisseria, aigua i, per suposat, utilitzarem llet. En aquest cas utilitzarem la semidesnatada. Llavors, què més? Sí, la cobertura, important. És una cobertura que és una mantega de pinyons que li donarà aquest toc típic de Sant Joan i a aquesta li hem agregat cacau i ratlladura de taronja. Super fàcil de preparar. Comencem.